Moltíssimes gràcies per aquest acolliment i anem a començar per una cançó super bonica que es diu El Joan Petit. La coneixeu? No? A veure si es parla de Joan Petit, bon dia, Joan Petit, bon dia.
espectacular. En esta cançó teniu que fer un xicotet ball, val? Es diu El Miquelet de la Seu. I cal fer un mec molt gran. Mec! I un mec molt xiconín. Mec! Ai, això que ha sigut? Has fet un pet? Ai, no crec que s'ha metat un pet. A veure, un home molt gran. Mec! Yo creo que podemos comenzar, se lo saben, ¿eh?
No sé si ho hauríeu notat, però... No. Escolteu, què tal si la cridem ben fort a la mòmia Antònia, sí? Sí? 1, 2 i 3. Mòmia Antònia! Allà al fons. Mòmia Antònia! Molt bé, molt bé. I s'aplaudiment, per favor. Que exagerades que són. Així hi ha que fer un ball molt xulo. Voleu? S'animeu? Sí? Podeu alçar-vos. O fer-ho sentades. No et puedo. Sí, va. Els majors també estaria molt bé que ho ballareu, eh? Si no, cafè, motors i no us avorrim. Preparats? Preparades? I que Canito vaya molt bé. Jo sóc una mòmia, mòmia, i em dic Antònia, Antònia. Jo sóc una mòmia, mòmia, i em dic Antònia. A la piràmide del Montimont, no hi ha la nit, és el faraó. A la piràmide del Montimont, no hi ha la nit, és el faraó. Jo sóc una mòmia, mòmia, i em dic Antònia, Antònia. Jo sóc una mòmia, mòmia, i em dic Antònia. A la piràmide del Montimont, no hi ha la nit, és el faraó. A la piràmide del Montimont, no hi ha la nit, és el faraó. Esta també, súper. Conegueu l'alqueria? Hi ha molts animalets en l'alqueria. Hi ha cabres, hi ha burros, hi ha titos, hi ha ànecs, hi ha porcs, gos, de tot. Voleu que juguem a la cançó? Sí? Cal fer un animalet, val? L'animalet que vosaltres trieu amb nosaltres, val? Jo vaig elegir l'ànec. Jo, Ja, a veure, i tu quin? el burro. Eva? Eva, tu quin? Oh! Ai, quina pudor, ai, quina pudor. I Mirieta? Ah! Ia, ia, oh.
que cansat és fer l'animada. Ai, ai, ai. Ah, esta és molt xula també, és molt bonica. Es diu la macereta, la conegueu? Qui no se sap la macereta? Tot el món, tot el món. Tu, que moltes vegades t'equivoques, tu. Bueno, però poquet, Ah, tinc que dir una cosa, jo m'equivoqui, però sóc la més guapa. I la més divina. És que no té abuela, no té abuela. Ah, que sí? La nana Feixina. Que educat. Que educació. Jo ja ho sabeu, sóc la més divina. Divina, divina, divina. Bueno, va. aleshores ja ho demostraré, que m'agrada molt ballar i bueno, és que fas de tot. No, però anem a lo que anem, va. Ah, sí, que ho expliquem. Bueno, ho expliquem. És que no calla, Sí, no calla. el dilluns que comprem Lluç! i el dimarts, Naps! dimecres, Nespre! Per això ho sabem tots. el dijous, Ous! el divendres, Figues tendres! No? no? Vale, Figues no són... el dissabte Com ho gaste? i el diumenge. Com ho metge? I això és menjar. Ja ho has enllaçat tot. En casa tot. I fora també. A veure, ara anem a ballar, La macereta se va al mercat, la macereta se va al mercat, de dilluns es posa lluç, lluç. Hola, la macereta, la macereta, hola, la macereta se va al mercat, hola, la macereta, la macereta, hola, la macereta se va al mercat, la macereta se va al mercat.
Carraixent, Marta, Molts sí, no. anys. Molts anys, sí. Jo Tu sobretot. És que les quatre són germanes, per si no ho sabíeu. I ella és la que més anys té de totes. Bueno, Sempre. no passa res. No, jo no dic res. Yo no tengo la culpa. Amore, anem a fer així, jo con lo que dia. Carraixent porta molts anys, aleshores hem anat a molts llocs. Hem estat en València, en Alboraya, en Tavernia, a la Xina. Hem anat a la Xina i estem recorrent tot el món. Aleshores, de la Xina... Explica-lo. De la Xina anàrem a una escola que ens van ensenyar esta dansa tradicional que es diu Chipi Chipi Chano. Així que, mira, anem a fer una xicoteta. Anem a fer una I xicoteta. este xiquet de qui és? Este és meu. No serà meu? Ell també va a ballar. Els aplaudiments, per favor. Que li fa molta il·lusió. Sempre. Sempre. En el cotxe la portem i me la fa posar quantes vegades al dia. Posar que els pares i mares saben de lo que parlen, no? Torna a posar, torna a Sí, posar. vegem totes i tots. Vinga, una proveta de Chipichano, Sí, va? però sense música, ¿vale? Anem a posar tots, totes, per favor. 3, sí? Chipi, chipi, chano, chano, chuli, chuli, chalo. Chipi, chipi, chano, chano, chuli, chuli, chalo. Chipi chipi chano chano chuli chuli chano Nella boca sguarderà aigua a danzare Chipi chipi chano chano chuli chuli chano Fila la muralla l'aigua a danzare Chipi chipi chano chano chuli chuli chano Con que venía molta gana rosa cuinar Chipi chipi chano chano chuli chuli chano Con que venía molta se puntes a preparar Si no vols per mi, No què? Ha passat algo? Mos ho hem perdut? Vinga, ara anem a fer una altra. Caramba. Pero podían pasar, ahí es chiques, podían estar y bailar. Clar, podem fer així una filadeta? Que anem a fer una molt xula. Espera, l'estrela, la cançó Estrela. Si no la ballem no se pot fer. A veure, vols fer una filadeta? Sí que m'encanta. Us conto la història d'esta mòmia, perquè és una altra mòmia que ens encanten les mòmies. Esta mòmia resulta que li encantava anar a classes de bailes de saló. Clar que mamà Carmen. I a ella li encantava bailar tres estils. I l'últim estil és el hip hop. Ai, per favor. A veure, com balleu hip hop? A veure. Queda clar? Els majors també podeu, Sí, podeu. Poden, però no volen. Si volen. Anem allà. És que s'està tan Ara teniu que fer això, mireu.
del camello, Param, pom, pom. entra en la pirámide Mira, mira. y un tabú sobri. La novia vaya salsa. ¡Vamos, sabrosito! ¡Ay, vamos, papito! Pasa, pasa. La momia baila salsa. Pasa, pasa. Escriba, Lira, lira. baixa del camello, Param, pom, pom. entra en la pirámide Lira, lira. y un tabú sobri. La novia vaya Lira, lira. baixa del camello, Param, pom, pom. entra en la pirámide Lira, lira. y un tabú sobri. La novia vaya chico, y guapa la novia vaya chico, y guapa molt ben ballat. Pero superbé, Esta canción yo creo que no la conoce. Uf, esta cançó. No, és molt nova. Segur? Sí, molt d'ara, molt d'ara. No la conec, Pues jo soc major i la conec. Bueno, diuen que soc major, jo no ho crec, però... Si ho diuen tots... A veure si esta la podeu cantar, val? Ja que fer robles igual està difícil, no ho sé. A veure si la podem cantar. ¿Fa igual un roble chiconín? ¿Sí? Unos chiconines ahí. ¡Ah! Bueno, si no, no pasa res,
pirates a mi m'encanten. Sí? No. A veure, pirates. Ja som 3 pirates. Què vos pareix? Un tresor. Perles, joies, pedres lluents, collars, polseres, anells i arracades. Perles, joies, pedres lluents, collars i polseres, anells i arracades. Hola. Sóc el pirata més ruïn de Massanassa. Pareix Conxita. I vosaltres què feu ahí, pares? Anem a comptar pirates. Pirata. Anem a fer tots. Goa, go. A veure els pirates. Goa! Més fort. Go! Jo crec que ja estem preparats. Un pirata desde la cama porta la bandera amb la calavera. Los pirates ixen de la capa. Van cap al vaixell, porten un sombrell. Perles, joies, pedres lluents, vull conèixer tots els continents. Perles, joies, vull conèixer tots els continents. Peus en la boca. Tres pirates ixen de la colla. El tronc i l'espasa i el dito la casa. Quatre pirates ixen de la colla. És molt popular. Jo penso en el muro. I a veure, és cançó del muro i podríem cantar-la com sempre, val? Però després la cantarem d'una altra manera, val? Us pareix bé? No me vaig enrotllar. Conxita, ja està. Ai, perdó, Vanessa. Ja estic. Preparats? El tío Pérez de Mamuro, tío Pérez, el tío Pérez de Mamuro, tío Pérez, el muro que te sobra, tío Pérez, tío Pérez, tío Pérez, tío Pérez, el muro que te sobra, tío Pérez, tío Pérez, tío Pérez, tío Pérez. Molt bé, fins ahí bé, Anem a complicar un poc més. Més difícil. Espera, no. A veure, cara. A veure, n'hi ha que dir tota la cançó menys Pep. Menys Pep, Sí? vale. Sí. Tota la cançó menys Pep. No hi ha que dir Pep. Pep no hi ha que dir. Què és el que no hi ha que dir? Pep! Què és el que no hi ha que dir? Pep! Què és el que no hi ha que dir? Pep! Molt bé, això. Anunciem la
pota. El tío el tío se maduro, tío de mura que toca, tío, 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 de mura que toca, tío, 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 tío. Cada més complicat. Ara no hi ha que dir ni tio ni què. Ni Pep, ni Muro. Ni Pep ni Muro. Ai, no, què he dit això? No sé, jo soc la més llestra, eh? I la més guapa i la més de tot. No me puc equivocar. Camacho. Ni Pep ni Muro. ¿Qué es lo que no hay que dir? Molt bé, molt bé. Ni Muro. ¿Qué es lo que no hay que dir? Ni Pep ni Muro! ¿Qué es lo que no hay que dir? Ni Pep ni Muro! Molt bé. El tío se va, tío. El tío se va, tío. De que falta, tío, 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 tío. De muro que falta, tío, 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 tío. Ah, sí, Toma ya, toma ya. Un poc d'aplaudiment per a ella, que s'ha equivocat. Tienes que pagar el permiso si te equivocas. Ah, sí, és que... Explica-ho. No, és que fas tu molt bé. No. Pues que... Bueno, si ho explico jo. Pero vamos, ho explique yo. Nosaltres hem anat a la Xina també i també hem passat per la Índia, clar, perquè nosaltres ens agrada viatjar, no sols anem a quedar en l'alternativa del passat, tindrem que mirar més enllà. Així que hem decidit fer també aquesta cançó tradicional. Sí, sí, ben xatet, sí. Molt I bé. el cabet ja que fer així. Sí, però que no. Ai, sí, però no. No, però que sí. Això conseja, sí. Ah, hi ha una que té gràcia. No, sí que no. Sí, però que no, no, però que sí. Val? Que no, que sí. Preparats? En sèrio, Anem a fer-lo bé, Les caderes també, Sí, però que no. No, però que sí. Hanna, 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 Abans de tot, m'encantaria dedicar-li aquesta cançó a una companya de treball, de doblatge, superartista, una dona increïble, que feia anys ja que no mos veiem, Hem fet doblar pel·lícules i hem fet moltes coses. I bé, un fort aplaudiment i la dediquem amb molt de carinyo a Elsa, directora. Si estigueu en el segle passat, en els anys 60, podeu ballar-la molt bé. Això va per Val? Clar. Això va en Tintín? No. A veure, Sina, molt bé. I hi ha una altra coseta, Mili. A veure. Bola, bola, carambola, bim, bam, bum. A veure. Ella parla poquet, però el que parla és... A veure, Lo que té que dir. Jo no m'he enterat. Soc la més guapa, però no m'he enterat. A veure. Xerreu massa. A veure. A mi me fan més cas, ateneu. Bola, bola, carambola, bim, bam, bum. Veus? Com ha dit? Estàs bé? Vas fer bé? Bueno.
molta il·lusió és pegar un crit així, no? Quan toque. Però arranca el monyo, cabells, sí? Ay, que monyes, per favor. Qui no tinga cabell, de la barba. Un poquet més fort, va. Ara tots. 1, 2 i 3. I Francesc, per a tu també va. Francesc de l'Ajuntament. Francesc, vols llegir la seva llanda? Sí, el teu amigo. Després. Si celebrem els Nadals, Clar. estem a festes, ara van a vindre Reis. Què tal si fem esta cançoneta, que segur que la coneixem tots i totes? Sí? Sí? Voleu que fem el fum fum fum? Sí? En castellà serà un fum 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 fum, no? No? Ara no parla de fum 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 fum. Mira, la cantem tots junts, val? Sí? I després farem una versió ràpida. Ja teniu la coleta bé per cantar? Sí? Estrès de tot. 1, 2, 3. A 25 de desembre, fum, fum, fum. A 25 de desembre, fum, fum, fum. A las 1 Jesús se va sin la que, y la nave de María, transcurriendo hasta el día, fum, fum, fum. A las 1 Jesús se va sin la que, y la nave de María, transcurriendo hasta el día, fum, fum, fum. Ara sí la cantem tots i totes, però així més marxosa, vale? 1, 2, 3. A 25 de desembre, fum, fum, fum. No, mira, jo ho faig. 1, 2, 3. A 25 de desembre, fum, fum, fum. A 25 de desembre, fum, fum, fum. A l'escut Jesús se va sin la que, y de la de María, l'escutero hasta el día, fum, fum, fum. A l'escut Jesús se va sin la que, y de la de María, l'escutero hasta el día, fum, fum, fum. Molt bé, superbé. Si fem un curs intensiu de teatre, Elsa, espera ahí. Elsa, fem un curs intensiu de teatre? Sí, li tire? Però la gent col·laborarà? O què dius? Com a directora? Sí? Són animats? Val, vaig a donar feina. I que sabem que sí, que si no. Però això, els majors i de tot, Tots. Així, tots a treballar, Que m'entenen. A veure, anem a... Qui vol ser actriu i actor? Qui vol ser?
Ui, millor, així no estareu en l'atur. Molt bé, sou llestos. Molt bé, carinyo, t'acompanya el sentiment. Va, a veure. A veure, a fer una coseta. Expliqueu, expliqueu als pares i ho les vaig mares. explicar. Anem a fer un curs intensiu de teatre perquè a Radio Televisió Valenciana, com sabeu, ja no tenim, no la tancarem. Aleshores, pronte, se va tornar a obrir. No sé si serà Canal 9 o Pardal 9, no ho sabem. Però tornarà una altra vegada a la nostra Radio Televisió Valenciana. Aleshores, estaria bé estar preparats i fer ahir un poquet d'interpretació per si acas mos fan un càsting i mos agafen. Voleu? Que ara necessitaran actrius i actors, val? Anem. A veure, tenim que fer una risa, mos tenim que riure, tots, totes. Però espera. Una senyal, no?, per acabar i per a començar. Vale, el mestre. Sí, mestre. Mestre. Molt bé. Això va començar I per acabar. i per acabar. Preparats? Un riure, Molt bé, ara plorar. Sabeu plorar? Sí! A veure, Ai, sí que sí. que plore com el que plorava antes. Plorava les ratetes. Molt bé. Ara, monstres. Sabeu fer de monstres? Sí! Ella també va fer de monstres, un monstre. Preparats? Molt bé, això va. Estem acabant, Bé, ara un incís, per favor. Anem a fer... Teniu algú que no vos caiga molt bé? No que teniu un poquet de mania, poqueta. Ai, això no és pedagògic, ja ho saps tu. Bueno, però un Perquè poquet de mania chiconina. Per vull soles, un poquet. Bueno, hi ha que fer pedorretes, així n'hi ha. Val? Unes pedoretes? Val. Molt bé, i ara, crits. Sabeu cridar? A veure, quin és el poble del costat? Com es diu? Catarroja. Catarroja. Catarroja? Val, ens tenen que sentir de Catarroja. I tenen que dir, caramba, és de Massanassa, com criden, es tenen que ensordar, val? I se quedaran mocas de que així estem fent festa i allí no, val? Molt bé. Ara ja, per contrarrestar les pedorretes, mos abracem, abraçadetes. Perquè si tots mos donarem moltes abraçadetes, doncs no hi haurien guerres i tot això, no existiria. Ens tenim que donar abraçadetes, val? Bueno, i ara? Ibi, Para allá, para allá. acabeu antes, amb una compostura, per favor. Acabeu abans, aposta. Fastigueu-me. És que és el seu xic, s'ha notat, no? Vinga, ara per acabar ja el curs intensiu de teatre, molts aplaudiments, però molts, té que retronar això. Gràcies. Ha sigut així improvisat. Mos encanta, gràcies. Som així, mos encanta. Molt bé, ha estat molt bé el curs de teatre. Jo crec que ja vos cridarem. Ja podeu anar-se'n, ja vos cridarem. I ara anem a fer una cançó que es diu La lle de la burra. És un ball molt divertit. S'animeu? Ja que ja som actors, actrius i de tot, val? Preparats? Veure que teniu que fer el mateix que nosaltres.
l'aigua de la muntanya, els peixos perfumaran, els peixos perfumaran. L'aigua de la muntanya, roja de xupapana, la pell estimularà, la pell estimularà. Llenas de rumba, algo sensagrada, algo sensagrada. La vida de la burra, viene de reina, piensa que se ocultará, piensa que se ocultará. Que ja estem acabant l'actuació. Oh! Oh! Per favor, no molt gran. Oh! Lo gustito que estem així. Bueno, farem alguna més, no? Esta és de pirates. Us agrada els pirates? Una altra de pirates. Però estaria molt bé que si voleu, que si no, no passa res. Si voleu, feu un trenet. I si no, en el culet. Pim, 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 ahí de la caireta, la caireta. Val? Sí? I ara, per a finalitzar... Ai, xiqueta, com la que plorava antes, que ploro. A veure, anem a fer la de Manta al coll. Us agrada? Sí? També se podeu tornar bojos, podeu baixar ahí, com és la última, tirar les cadires, i ballar-lo. Vinga, complicau. Ja no és, Ja no és, Maria Sas. Però puc tornar a cantar, si vols, si te fa il·lusió. Es que Salud no porta les ulleres, pero está muy guapa y no me ves. Podem cantar després també, La manta al coll. Preparats? Ara sí. Esta sí. Per 2 euros, un pico i un paquet de pipes, per 4 en curumoro i un carret de xipes, per 5 anem al cine a lliure's un poquet i allà acabant la pel·lícula
presentar a tot el És que grup, no s'ha presentat. Ai, clar. Anem a despedir-nos i no sabíeu qui érem qui ni res. Voleu saber qui som qui? Qui som qui? Pues sí. Presento jo. Vale, sí, presenta. Bé, així tenim... Bueno, vaig a Ja se començar l'ha per olvidat. tu. Ja se l'ha olvidat. No, vaig a començar per el tècnic de so i llums, Leonard, Giner i Junior. Està per ahí. També s'ha fet germà. Que és el nostre germà també, Que de veres. que s'escolta i se'n veu tot molt bé. El tècnic funda, que s'alça el llum, que és d'alça, és un llum. Digue'm si digues. I guapo també és, no? I guapo no té nòvia, Avui. Ella s'atura, ella s'atura. Anem a continuar a la meva dreta. Tenim a Fran Cabo d'Alboraya, a les congues, percussions de tota classe, a Esclar, a Ruta. Se té nòvia. I dos fills de paquet. Un bebecito així de gran. És un sumo. Així, ¿cuántos kilos pesa el bebecito, Teo? Fran, ¿cuántos kilos pesa tu bebecito? ¿Cuántos kilos pesa el bebecito? Bebecito que tens, no? ¿Cuántos kilos? 6 kilos i mig 6 kilos en 2 mesos. És un sumo. Sap molt bé. Mare de Déu, ja, Anem. Així són totes mares i pares. Anem a l'altre xic, a l'altre. Així tenim a Quico Hernández a la guitarra. Molt bé. Tenim a Clètica Son unes noves, quan me descuide. Ay, las hermanas se tienen que compartir todo. Mira, el xicoteta te gusta, mi gente, papá y la mamá. Va, al lío, va. Bé, anem a continuar amb la Rosa, amb Míriam Giner als teclats. Gràcies. Como Los Ángeles de Charlie. Que de Leonard, podríem dir, Los Ángeles de Leonard, no? Per canviar. Així tenim a la Rocheta, Eva Giner. Així tenim a la més divina, la més meravellosa, la més preciosa. Ara me dones els 50 euros que m'acabes de dir que m'han passat. Espera, vaig a fer una de les pel·lícules. Mari Carme Giner! La més guapa, gràcies. Vale, pues. I jo, que soc l'última, la més xicoteta, la que no m'ha pensat sempre, Vanessa Giner. Una vegada més, al senyor Francesc, alias Paco, que m'acaba d'enterar avui, que també és Paco, per a tu va, esta cançoneta, i moltes gràcies a l'Ajuntament per portar-nos, també a ells, a tots els nostres parelles que ens ajuden també. I ara, voleu una altra per acabar? Sí, sí. Pues us podem fer dos. Voleu les dos de És mòmies? generosa. Les dos de mòmies. Però les teniu que ballar, val? És molt important que les balleu. Va, podeu vindre els xicorninos ahí davant i podeu ballar-les totes. Anem a la mòmia d'Itàlia. Ai, mireu. Estem preparats? I ara ens va col·laborar Tenim una mòmia xiconina. una xiconina mòmia, sí. Li diuen Eva i és filla d'Eva. Fora per dir, Recordeu el bar? Recordeu? Sí? Sí? Va, vinga, va. Va, papàs i mamàs també. Jo soc una mòmia i em dic Antònia. Jo soc una mòmia i em dic Antònia.
l'altra mòmia per acabar de deberes. Vos pareix? Sí? Teniu que cantar amb nosaltres? Teniu que cantar Liro, Liro. Liro, Liro. Baisa del camello, Pom, pom, pom. entra en la pirámide Liro, Liro. y un taúd sobre